el mòdul de projectes el que intentem és que feu una diversitat de projectes considerable, ja que aquest cicle abarca molts sectors, però sobretot el que busquem també és que hi hagi una col·laboració entre escola i empresa, entre escola i esdeveniment. De fet, nosaltres apostem precisament en projectes que tenen relació amb alguna entitat perquè els projectes no es quedin a l'escola, sinó que surtin cap enfora. La sensació, almenys dels alumnes o els alumnes que hem tingut fins ara, ha sigut molt positiva en aquest sentit i els projectes han tingut una divulgació interessant. Per tant, l'enfoc de projectes és precisament tenir aquesta diversitat a partir de projectes, per exemple, relacionats amb el cinema, evidentment, amb l'Atrezzo, que es necessita per fer sets, escenografies, etc. Evidentment, teatre, els convencionals, teatre, festes populars, de tot tipus, en aquest cas els animalaris, tot això, i també passem per altres sectors, com podria ser el circ, com podria ser festes, esdeveniments, o inclús altres molt més tipificats, com podrien ser animació, o en aquest cas camps com les titelles o l'art de cafè. El que treballem molt són dues vessants. Una és la part conceptual, o sigui, és molt important que l'alumne sàpiga veure el mollo quan té la peça al davant. Per l'altra banda és aprendre i familiaritzar-se amb els materials. En un primer curs començarem amb materials com el guix, que és un material que serveix per moltes coses, també amb les silicones, però llavors ja, sobretot al segon curs, ja el dedicaríem més a fer silicones i a fer resines de polièster. En el mòdul d'Història de l'Art parlarem de tots aquells elements que han marcat l'escenografia i l'espectacle al llarg de la història. A Volum, el que intentem és aprendre la base del que és entendre les formes volumètriques i a partir d'aquí encaixar-ho d'una manera amb materials, tocar molts tipus de materials a la vegada que aprenem aquestes fites del volum. Al mòdul de materials i tecnologia treballarem materials diversos, des de materials més tradicionals com la fusta o els polímers fins a materials més moderns, components electrònics i tot el que seria integrar noves tecnologies en els projectes. Com per exemple aplicacions per a mòbils i altres elements que avui dia formen part de les tecnologies aplicades a l'espectacle. El mòdul d'aplicacions informàtiques és un mòdul que aposta pel software obert i es tocaran les eines més importants com a ajuda al disseny, que va des del dibuix en 2D, passant pel disseny gràfic i acabant pel modelat 3D. Bé, des de Policrom el que intentem és conèixer totes les tècniques pictòriques possibles per aplicar en qualsevol tipus de superfície, volum escultòric o escenografia. El taller d'estructures i muntatges és una assignatura bàsicament pràctica. Allà aprendreu a fer servir eines, materials, màquines, per tal de, en qualsevol projecte artístic, pugueu tenir una estructura que us sostingui i una ubicació dins un muntatge artístic. El mòdul de dibuix artístic vol oferir a l'alumne un llenguatge formal, donar-li recursos visuals i plàstics, també desenvolupar el domini de la forma, el ritme, la proporció i l'estructura. Tots aquests elements farà que ell adopti una capacitat creativa i sensible que la podrà donar en els projectes. Bé, a Escultura Efímera el que intentem és treballar aquells materials fungibles, aquells materials bàsics o senzills per resoldre d'una manera ràpida i eficient projectes escultòrics. En el cicle formatiu de disseny d'elements per l'espectacle aprendràs a projectar tot tipus d'elements per al món del teatre, el cine o la televisió, espais temàtics, folklore popular i figuracions de tota mena d'àmbits. Aprendràs una metodologia i tot tipus de tècniques plàstiques i digitals per aconseguir aquestes fites. Aquest cicle de nova creació aposta pel contacte directe amb el món laboral. El nostre emplaçament a Terrassa ens dona una connexió directa amb el cine, el teatre i la cultura popular, d'on parteixen molts dels nostres projectes.